Les cases intel·ligents pensen per si mateixes? Tenen cervell? Decideixen per nosaltres què necessitem? Ens ajuden a fer aquelles coses que ens agraden tan poc? No és ben bé així, però les cases intel·ligents ens poden sorprendre en molts sentits. Per resoldre totes aquestes preguntes hem visitat una casa del futur. En diuen cases intel·ligents gràcies a la domòtica, una paraula que vol dir casa automàtica. Són, per tant, llars preparades per obeir les nostres ordres de forma immediata. Pots escollir el que més et convé, si vols una càmera aquí o no la vols, o vols programar la tele o no, o sigui, pots escollir. La casa intel·ligent ens dona sobretot més comoditat. Els llums de les habitacions s'obren automàticament quan hi entrem, o els del menjador s'afluixen quan volem veure una pel·li o llegir. I això, totes soletes. És molt tecnològica, però l'espai i tot és com molt normal. La casa intel·ligent també vetlla per la nostra seguretat. Una targeta electrònica obre de forma personalitzada la porta de casa. A través del videoporter sabem qui ha entrat a la vivenda en tot moment. A més, les càmeres de seguretat exteriors les podem controlar des del nostre ordinador. Són sorpreses, no?, que et vas trobant, s'encenen les llums només per entrar a una habitació, doncs molt curiós. Gràcies a la domòtica, les cases també es tornen més ecològiques. Tenen uns sensors que detecten quan es pon el sol i automàticament tanquen les persianes per conservar l'escalfor interior de la vivenda. Potser pensàveu que la casa intel·ligent us faria el llit i trauria la pols dels mobles. Encara no, però realment la gent es queda sorpresa de l'ajuda que pot arribar a suposar. La veritat és que ja voldria jo poder tenir una casa així.